Torna la pluja a Catalunya amb una tongada de ruixats per tancar el primer cap de setmana de la primavera. Ho vegem tot seguit, però primer començant a repassar la situació meteorològica d'aquest dissabte amb aquestes imatges de Pals, on tenim els camps ben florits amb aquest ambient plenament primaveral amb aquestes temperatures màximes suaus entre 16 i 18 graus aquí a l'interior de Girona. Seguim repassant aquesta situació meteorològica del dissabte amb aquestes imatges de la Garrotxa, amb aquest Prepirineu oriental, també amb un cel ben destapat, una jornada ben estable, temperatures màximes suaus de les hores centrals del dia i en general una jornada perfecta per gaudir de les activitats a l'exterior. Acabam aquest repàs amb aquestes imatges de Vic, on podem veure la diferència en les zones que toca el sol i les zones que no toca el sol, amb aquesta gespa ja desgelada una vegada ha arribat el sol, amb aquestes temperatures que han anat augmentant ràpidament durant les primeres hores del dia i com estaven encara aquests camps, aquesta gespa encara una mica gelada, ja que les temperatures mínimes han estat ben fredes aquí en aquestes regions d'Osona, amb temperatures mínimes que han quedat per sota dels 0 graus. Anem ara amb els mapes. Per pròxims dies podem veure el mapa d'anomalies de geopotencial 500 hectopascals, com aquest anticicló situat al nord d'Europa entre les illes britàniques i Escandinàvia força aquestes masses d'aire més fredes i humides del centre del continent europeu a tenir una trajectòria retrògrada anant des de l'est cap a l'oest, arribant aquí a Catalunya de cara a la tarda d'aquest diumenge i desestabilitzant l'atmosfera per l'entrada d'aire fred en altura, el que servirà per formar grans nuvolades a la meitat oriental de Catalunya durant la tarda de diumenge, que deixarien alguns xàfecs en diferents punts d'aquí del nord-est del territori, xàfecs que seran febles o localment moderats. Seguim amb les anomalies de temperatura 850 hectopascals. Podem veure com de cara a aquest cap de setmana ens mantindrem dins de la mitjana climàtica en temperatures suaus, màximes entre 15 i 20 graus, com baixaran una mica de cara al pròxim dilluns degut a aquesta entrada freda del centre del continent europeu i com pujarien una mica de cara a dimarts perquè tornaria aquesta falca anticiclònica aquí a la península Ibèrica. Però atenció, perquè de cara a la segona meitat de la pròxima setmana ens arribaria una massa d'aire molt freda, un front polar que faria baixar els termòmetres fins als registres propis de l'hivern. Anem ara amb el mapa de símbols per als pròxims dies de cara a diumenge. Serà una jornada dominada per el sol, amb el cel ben destapat durant la primera meitat de la jornada, únicament amb algunes boirines que es podrien formar en punts del prelitoral gironí, també cap a la depressió central o cap a la vall de l'Ebre, però en general un matí molt estable amb moltes estones de sol, únicament amb alguns núvols anecdòtics cap a la meitat nord del territori. Seria ja arribada la tarda, coincidint amb l'arribada d'aquest embossament d'aire fred en altura, quan començaria la inestabilitat a Catalunya. Es formarien alguns núvols d'evolució, sobretot en punts de muntanya de la meitat nord de Catalunya, preferentment cap al Pirineu, Prepirineu i especialment cap al quadrant nord-est del territori, quan creixerien aquestes nuvolades, de forma que de cara a la segona meitat de la tarda arribarien les precipitacions, amb aquests ruixats que serien febles o moderats i que localment podrien ser una mica més intensos, sobretot cap a l'interior de Girona, també cap a punts del Pirineu oriental, zones com Osona, la Garrotxa, el Pla de l'Estany es veurien afectats per aquests ruixats, que serien acumulacions de precipitació poc abundants. També podem comptar amb aquestes nevades que arribarien preferentment al vessant nord del Pirineu occidental, amb una cota que situaria al voltant dels 1.500 o 1.600 metres d'altura. A la resta del territori, a la resta de la meitat nord, tindrem el cel una mica variable degut a aquests núvols que també arribarien, que es formarien durant la segona meitat de la jornada, mentre que a la meitat sud del territori tindríem una jornada ben assolellada. Pel que fa al vent, podem veure com el garbí o el vent del sud-oest serà feble durant tota la jornada, amb algunes ràfegues una mica més intenses o moderades, d'entre 30 i 40 km per hora, sobretot ja cap al tard, arribat al vespre, en punts del litoral central o també del litoral de Tarragona. Pel que fa a les temperatures, tindran que pujaran tant una mica les màximes com les mínimes. Les màximes es situaran entre els 16 i 20 graus arreu del territori, poden superar aquest llindar de la vintena de graus en diferents punts de les Terres de l'Ebre o cap a l'interior del Camp de Tarragona, mentre que les mínimes pujaran una mica i alguns punts de la costa ja fregaran els 10 graus de mínima. Anem ara amb els mapes per la pròxima setmana de cara a dilluns. Podrem veure com serà una jornada dominada encara per aquest embossament d'aire fred en altura i tindrem una jornada amb força nuvolositat. Destacar la baixada dels termòmetres ens situaran per sota la mitjana climàtica i les màximes situaran per sota dels 17 o 18 graus en tot el territori, destacant que en punts de la costa podríem no sobrepassar els 15 o 16 graus. En general, serà una jornada amb força nuvolositat, amb algunes precipitacions que podrien tenir durant el matí en punts del litoral tarragoní degut a aquest vent de gregal del nord-est que ho faria de forma moderada i seria de cara a la tarda quan creixerien alguns núvols d'evolució cap a l'interior de Catalunya i que eventualment podrien deixar algunes gotellades en punts de la meitat nord, en punts del Prepirineu i també del Pirineu central.
De cara a dimarts tornaria la estabilitat per la presència d'aquesta falca anticiclònica amb aire temperat en altura, el que permetria gaudir d'una jornada més estable, termòmetres a l'alça, màximes que ja fregaria la vintena de graus en general, una jornada ben assolellada i ben destapada. Aquesta situació seguiria es mantindria sense grans canvis fins al migdia de dimecres, moment en què tocaríem sostre de temperatures per a la pròxima setmana, amb alguns valors que podrien sobrepassar els 21 a 22 graus en diferents punts del prelitoral, també cap a l'interior de Tarragona, cap al sud de Lleida. Jornada amb molt de sol durant la primera meitat, únicament amb alguns intervals de núvols alts, però seria ja de cara a la tarda quan arribaria aquesta massa d'aire ben freda des del nord d'Europa que desestabilitzaria el temps. Començaria a bufar amb força el vent del nord o del nord-est, o del nord-oest, aquest vent de mestral moderat o intens, que ho farien ràfecs de més de 60 o 70 km per hora en alguns punts del Camp de Tarragona, també cap a les Terres de l'Ebre, cap a l'Empordà, i notaríem ja de cara al dijous una forta davallada dels termòmetres, amb un episodi ben inestable, amb pluges a la meitat nord del territori i algunes nevades amb algunes encotes de neu que aniran baixant progressivament, ja que les temperatures també aniran de baixada, situant-se en registres més propis de l'hivern que no de la primavera. Aquesta situació es podria allargar també de cara a divendres amb més precipitacions al Pirineu i una jornada de cels variables i d'ambient fresc. I fins aquí el temps de nacional.cat. Ens veiem aviat.